Bona nit, amics. Estic molt content de col·laborar amb aquesta trobada d'Enllaçats per la Llengua, encara que sigui des d'en fora, perquè m'agradaria molt ser amb vosaltres aquí, celebrant-ho. Crec que aquesta és una festa per la llengua, no una reivindicació. Sempre he pensat que les coses òbvies no s'han de reivindicar, sinó simplement s'han de cantar, afirmar i cridar si fa falta. Perquè fins i tot aquells que des de determinats governs i parlaments tanquen ses orelles per no sentir mos, a veure si cridau i cridam prou fort perquè es despertin d'una vegada i se'n donin compte d'on són i de qui som. I d'aquesta manera puguem ampliar i celebrar amb més força la nostra identitat. Bona nit.